aleshores... Vol dir que tingui, honorable senyor? Oh, honorable senyor! Ens coneixem d'alguna cosa, jove? No, no ens coneixem de res. Soc Peter, l'escriptor. Oh, o sigui que escriptor. Sí. I quin tipus de coses escrius, Peter? Doncs, escric contes d'aventures, de cavallers, de princeses, Vaja, de fades i follets. Et compra un d'aquests contes pel seu fill? No, Peter. En aquesta casa no llegim contes. No, per què? Perquè, Peter, els contes omplen el cap d'ocells dels nens i no serveixen per res. O sigui que bon dia, Peter l'escriptor. Senyor, miri, li venc 2 llibres d'aquests al preu d'un. Necessito els diners per dormir aquesta nit a l'hostal.